Hola, què us poso? 3 llaunes de tonyina. Doncs la meva mare no em deixa sol ni boja. 3 de tonyina, què més? 3 pots de tomàquet i ja està. Ei, aquesta setmana sí que anem a muntar alguna cosa. No. Oh, per què no? Però si el Quim no té per què saber-ho. Què? Cobra. Molt bé. Tio, muntem una festa. Que et dic que no? Adéu, guapo. Gràcies. Adéu. Adéu. Sabies que no hi ha manera de parlar amb tu? És que el Quim se n'ha anat i havia de fer coses. Ja. Només volia dir-te que em sap greu que ja no tinguis nòvia. Deus estar destrossat. Ho sento, que... T'ho vaig dir perquè... Què passa? Que et faig por o què? No, però... Però què? Em trobes horrible, espantosa, vomitiva? És això? No. El que vull dir és que si Mira, vas... m'és igual. Te'n recordes que tenim un pacte? Sí. Doncs em vas fotre una trola com un piano i ara et toca pagar. I què vols que faci? Que em tenyessi els cabells de verd? El Joel m'ha dit que estàs sola a casa. Sí. Doncs demà vindré a dormir. I si saps el que et toca. Demà? És Sí, que no sé si... demà. I prepara't, que tenim tota la nit per nosaltres. Papa, només una nit, hem d'estudiar. Mira, doncs hi vas i quan acabis tornes, que tu ja tens casa per dormir, eh? Però acabarem tard. A més, a tots els altres els deixen. A la Mònica li han dit que sí, a la Neus també. Cristina, per favor. A l'Albert, quan tenia la meva edat, li deixaves fer de tot. Va, vés a dins i porta'm una caixa que hi posa el Lola. Papa, Va, sisplau. Ai. Mira, ara se li ha ficat al cap que vol anar a dormir a casa dels meus. Deixa-la, home. Però el Quim no hi és, estaran sols. I què? A aquesta edat els hi fan gràcia aquestes coses? Doncs a mi no. papa, només avui. Mira, aquí t'he posat aspirines, analgèsics, vitamines... No siguis carca. Estàs passat de moda. Papa, per favor. I el Quim què, ja ho sap? Esclar, li ha donat permís al Max abans de marxar. Vinga, home, que tots hem estat joves. Ai, però no t'hi acostumis, eh? Gràcies, papa. Veus com ets més enrotllat del que sembles? Ai. Adéu. Adéu. Ho veus? Has quedat com un senyor. Ja t'ho diré. Vols fer una festa? Després ho deixem tot com estava. No estic per festes, tu. Però, tio, què et passa? Tens la casa per tu sol i en comptes d'aprofitar-ho... És que tinc un problema. Un problema? Amb la K. Què passa? Que m'has de fer un favor. Quin favor? Adéu. Adéu. Ei, Max, Ei, què fas? que no ho veus? Una partida. Doncs res, em vaig. Ens veiem després, eh? Adéu. Adéu. Posem aquest? El que vulguis. És una pena que no em pugui ballar. Sí que pots. No gaire. Estaria bé posar-ne una de lenta i ballar. Per animar-nos una mica. Espera, espera. Vindrà el teu pare per tallar-nos el rotllo? No. Què, ho fem aquí o al llit? Quina pressa, no? Tenim tota la nit. Què vols per veure? El que tinguis més igual. Fots. Estic llegint les instruccions. Va, més provar-ho primer. Em sembla que no cal, eh? Va, no et facis el xulo ara. Va, dona'm un dit. No, millor dos. Així.
No serà el teu pare. No, no ho crec. I si no obres, què passa? Hola, què tal? Què tal, Max? Agafem Com per estem? aquí això, Hola, Max. Hola. Què tal, Max? Hola. Com estem? Però què foteu? Com que el teu pare no hi és, he pensat que podies fer una festa. Has convidat tu? No, aquest, que té un morro. Ei, què esteu fent? Res. Hi vaig estar temps, No, estava estudiant, fent els deures d'anglès. Sí, que estic bé. Com vulguis. Fins demà. Que sí, que ara me'n vaig a dormir. Adéu. Ei, Mònica, espera. Ara vinc. Aquesta nit me la faig. Quantes vegades? Totes les que vulgui. Hòstia puta. Quantes deies? Aquesta tia és una escalfabreguetes. Tu passes bé? Tu no? De puta mare. Però espero que no duri gaire. Ei, calleu tots, eh? Xxt. Hola. Què? Ja ho sap el teu pare, que has organitzat aquesta festa? Sí. Segur? Ja li preguntaré quan torni. I ara fes-me el favor de baixar la música, que no són hores. Ei, la festa s'ha acabat, eh? Va, tothom fora. Que si no el meu pare em capa. Va, aire. Anem al parc de la Pegaso? Bueno, Va, sí. va. Feu el que vulgueu, però va, ràpid. Vinga, adéu, Max. Adéu. Adéu, Max, gràcies. Adéu. Adéu. Que no te'n vas, tu? Jo em quedo a dormir. Que què? Que em quedo a dormir, sorda. Però de què vas? Què passa? No havíem quedat per alguna cosa, tu i jo? La festa ha sigut idea del Joel. I per què es queda a dormir? Li has demanat tu, oi? No t'emprenyis. Que no m'emprenyi. Primer, la mentida de la Jane. Ara li demanes que es quedi perquè no vols quedar-te sola amb mi. Si no en tens ganes, m'ho dius i punt. No cal tanta comèdia, eh? No és això. Doncs jo crec que sí. Mira, saps què et dic? Que ja us ho fareu. Què, recollim? Si s'ha emprenyat és culpa teva. Per què no li dius que no vols follar amb ella? Et fa por? Parlar amb la cara. No, fer-te-la. Si m'ho hagués demanat a mi... Tu ets un boques. Sempre xerres molt i després no fas res. Ets un fantasma. I tu un cagat! Però què fots? Tu ets imbècil. Merda. Hòstia. Va, cagat! Para. Marica, que et fan por les nenes, eh? A mi no em diguis marica, Ni eh? tu a mi fantasma. Què? Ah, no? I amb la Mònica què? Si t'ho muntessis també no s'hauria enrotllat amb aquell idiota. I ara què, eh? Surt. Va, surt. Què passa? Res, que és tard i hem fet prou merder. Que surtis, hòstia. Has vist la K? Sí, no em parla. No m'estranya. Quan torna el teu pare? Aviat. 2, 3 dies. Podríem fer una altra festa. Passo. Per què? Va estar bé, no? Et dic que passo. D'acord, d'acord. Que t'emprenyis. Què? Anem tirant cap a classe? No, vés-hi tu. Jo faré campana a primera hora. Ei, que et passa res? No. Per què? Sembles estrany. Potser sí. Potser estic estrany.
Doncs bé, ja m'ho diràs quan et passi. Adéu. Però que no sabia que es presentarien. Sí, segur. A veure, li vaig dir al Joel que estaria sol a casa. Però la festa la va muntar ell pel seu compte. Però li vas demanar que es quedés a dormir? No. Bé, sí. És que em passa una cosa estranya. És difícil d'explicar. No, tranquil. Ja fa dies que m'ha quedat clar què et passa. No, no és el que et penses. Ahir, quan va acabar la festa... Mira, et diré què és el que jo penso. Jo no em vull casar amb tu ni res. Només volia que això fos una cosa divertida. Però perquè sigui divertit els dos n'hem de tenir ganes. I no cal seguir espavilada per veure que tu de ganes no en tens gaires. Però no és per tu. Pel que sigui. És millor deixar-ho així. Ets el meu millor amic i potser si ho féssim la cagaríem. Potser ens ha anat bé no acabar-ho. Deixem de parlar del tema, que és igual, d'acord? D'acord.